una petita introducció de les tècniques algorítmiques Grid. Per fer-nos una idea, imagineu-vos que teniu una experiència interactiva en la que a cada moment podeu decidir quina opció voleu triar per seguir endavant. És a dir, un tria la teva aventura. En cada moment, nosaltres haurem de prendre una decisió per veure quina és l'opció que ens agradaria més, sense tenir en compte què ha passat en el passat o quines opcions podríem haver triat en el passat, ni quines opcions tindrem en el futur, perquè no les coneixem. Per tant, no tenim en compte les conseqüències futures. Anem a veure amb un exemple de com funcionaria. Imaginem-nos una màquina expenedora que ha de tornar el canvi en monedes i hem de tornar, per exemple, 5 euros. Aleshores, tenim diverses opcions. Podríem tenir un número il·limitat de monedes, de cada tipus de monedes, i per tant, el canvi el podríem tornar com volguéssim. O podríem tenir que en alguns tipus de monedes tinguéssim un número limitat de monedes. Per exemple, en aquest cas, les monedes de 20 cèntims, en comptes de tenir-ne infinites, tant de bo, només en tindríem dues. O les monedes d'un cèntim, en comptes de tenir-ne, doncs també no tenir-les, podríem directament no tenir-les. Per tant, haurem de triar les monedes que vulguem, que sumin aquests 5, però només hem de tenir la condició de que en tinguem suficients. Però també podríem no tenir tots els tipus de monedes, d'acord? Imaginem-nos en el nostre sistema monetari, que és el que estem parlant tota l'estona, que en aquest cas, doncs, per tornar els 5 euros, no tenim monedes de 2 euros i només tenim, doncs, monedes d'un euro, però tampoc en tenim d'un cèntim o de 2 cèntims. Per tant, haurem de triar aquell conjunt de monedes que ens satisfaci, és a dir, que sumi 5 en aquest cas, d'acord? Però a partir només del tipus que tinguem i del nombre de monedes que tinguem de cadascun d'aquests tipus. Ara afegim una nova restricció, que és, imaginem que volem tornar al mínim nombre de monedes. En aquest cas podríem tenir un nombre il·limitat també de cada tipus, com dèiem abans. Per tant, doncs, si volem trobar el mínim, clarament tots decidiríem que volem dues monedes de 2 euros i una d'un. O podríem tenir un número limitat de tipus de monedes, de tipus, és a dir, unes quantes monedes només, uns quants tipus de monedes. Per exemple, en aquest cas, no tenir les monedes de 2 euros. Aleshores, imaginem-nos que en aquest cas només tenim monedes d'un euro, monedes de 50 cèntims i monedes de 20 cèntims. Aleshores, doncs, en aquest cas, hauríem d'anar triant per triar el mínim número de monedes. Doncs hauríem de pensar de quina forma ho fem. No podríem triar-les a l'atzar, d'acord? Com ho faríeu vosaltres? Clar, podria passar que no arribéssim a sumar 5. Com el podríem resoldre, aquest problema? Doncs, segurament, la majoria esteu pensant que el que farem primer és triar aquella moneda de valor més alt d'entre tot el conjunt de monedes que tenim a triar. Llavors, un cop hem triat aquesta moneda, hem de veure si amb el que ja teníem, el primer cop no teníem res, però després doncs anirem acumulant, si amb aquest conjunt que ja teníem sumem la quantitat esperada o no. Si ens passem, aquesta última moneda ja no la podem agafar. D'acord? Per tant, si ens passem, hem de descartar aquesta moneda i haurem d'agafar la següent moneda que tindrà el següent valor més alt. Si no ens passem, doncs mirem si ja coincideix exactament amb el valor esperat i si no, què haurem de fer? Doncs haurem de veure si, o sigui, haurem de continuar, ¿vale? Si ho és, hem acabat, si no ho és, doncs hi queden monedes, compte, aleshores tornarem a triar el valor igual que he agafat de l'última moneda, d'acord? Si mirem com faríem el diagrama de flux, el que faríem primer de tot és triar aquella moneda de valor més alt i veure si amb la quantitat que ja porto i aquesta moneda ens passem o no ens passem. Si ens passem, aleshores, és a dir, si és més gran que el valor esperat, aleshores hauríem de rebutjar totes les monedes d'aquell valor, ja del conjunt d'elegibles, ja no les podrem triar, i anar a triar la següent moneda de valor més alt que ens quedi. D'acord? És a dir, si ja hem descartat totes aquelles que ja superen aquest valor, doncs la següent més alta estarà, haurem de tornar-ho a avaluar. Tornaríem a avaluar en la pregunta i en el cas de que sí que sigui més petit o igual que el valor esperat, és a dir,
diguem-ne que ens hi cap a dins de la quantitat a retornar, aleshores mirem si és exactament aquell valor. Si és exactament aquell valor, ja tenim la solució. Si no, aleshores tornarem a anar a agafar a dins del conjunt d'elegibles, és a dir, d'aquelles monedes que encara podem triar, la de valor més alt i aniríem repetint el procés fins que arribéssim a la solució. En quins casos aplicarem Greedy? Doncs normalment s'aplica en problemes d'optimització, però es podria aplicar en altres problemes. El que sí que hem de tenir clar és que tenim un problema que té N entrades i un conjunt de restriccions. A partir d'aquí, aleshores, podem tenir un conjunt de solucions factibles, és a dir, tots aquells subconjunts de les entrades inicials que satisfacin aquelles restriccions. I tindrem una funció objectiu sempre. Aquesta funció objectiu normalment és la solució òptima, vale? En casos d'optimització. Bàsicament és una solució factible que maximitza o minimitza aquesta funció objectiu. I de quina forma ho aplicarem? Doncs bàsicament el que necessitem és assegurar que el problema conté els següents elements. Primer de tot, tenim una llista de candidats, és a dir, tenim un conjunt de solucions factibles. Després, hem de tenir clar quina és la nostra funció de selecció, és a dir, quina és la funció que triarà quin és el proper millor candidat a formar part d'aquesta solució, dels que encara no hem escollit. D'acord? Per exemple, en el cas de les monedes, doncs era aquella moneda de valor més alt. Per tant, la funció de selecció és trio la moneda de valor més alt. A partir d'aquí, necessitem sempre també tenir aquesta forma de comprovar si la solució es pot completar o no. És a dir, si amb el subconjunt que tenim podem arribar a la solució o no hi podem arribar, afegint els candidats, el que toqui, eh? I després hem de tenir clar que hi ha aquesta funció objectiu que ens dona el valor o el cost de la solució per poder decidir si estem arribant o estem millorant, estem maximitzant o minimitzant aquell valor que volem. D'acord? Ja sigui doncs, el temps, la longitud, el que sigui. Finalment, necessitem tenir una forma de determinar si estem a la solució, és a dir, si ja tenim aquest conjunt de candidats, ja compleixen aquelles restriccions que nosaltres teníem inicialment, encara que no sigui l'òptima. D'acord? Aquí això entrarem en més detall a classe. Aleshores, tornem al nostre problema, al nostre exemple, per fer-nos una idea de quins serien els candidats en el cas de voler tornar al canvi un número, un valor concret, a partir de triar el mínim conjunt de monedes sobre el sistema monetari o sobre el conjunt inicial de monedes que tenim. Quines serien les candidates? Doncs totes les monedes que nosaltres podem utilitzar. I la funció de selecció, què triaríeu? Doncs bàsicament sempre triarem, com he dit fa un moment, quina és la moneda de valor més alt d'entre totes les candidates, perquè així ens assegurarem que estem minimitzant el conjunt de monedes, perquè estem maximitzant el valor a cada pas, a cada iteració. Com decidim si és completable? Doncs bàsicament si la suma dels valors de les monedes que tenim fins ara no hem superat l'import, és a dir, si encara estic a temps de tornar al canvi o m'he passat i he tornat, o vaig a tornar de més. La funció objectiu, com hem dit, volem minimitzar el nombre de monedes que volem tornar. I una solució factible serà si el conjunt de monedes retornat té el valor total igual a l'esperat. És a dir, si jo vull tornar 5 euros, la solució factible ha de ser aquests 5 euros. Com seria l'esquema? És a dir, pensem en el diagrama de flux, vale? Però en general. És a dir, què hem fet? Doncs aquí estaríem generalitzant el nostre problema. Primer de tot, el que farem és triar quin és el millor candidat dels que encara no hem escollit. Tenim el nostre conjunt de candidats, doncs triem a partir de la funció de selecció. Després ens preguntem si és completable, és a dir, hem de validar aquella forma per decidir si és completable o no. Si no és completable, vol dir que per allà no puc arribar a la solució. Per tant, aquest candidat no l'arribo a triar i, per tant, ja no el consideraré més. I si és completable, l'afegim al subconjunt de la solució final i continuem, ens preguntem si ja és solució i si queden més candidats o no. És a dir, si és solució, hem acabat. Si no és solució i encara ens queden candidats, doncs tornem a agafar i triar el primer, el millor candidat amb la funció de selecció.
Si ens ho mirem amb pseudocodi, podríem pensar doncs, que un cop tenim C com a conjunt de tots els candidats i S com el conjunt que, en el que anem construint aquesta solució, doncs, bàsicament, el C és el nostre conjunt d'entrada, l'S al principi ja està buit, i mentre no tinguem la solució i tinguem moneda, i tinguem candidats per triar, d'acord? És a dir, mentre no tenim la solució en el conjunt S i el conjunt C d'entrada encara té valors, doncs el que fem és triar aquell element amb la funció de selecció, triar aquell element del conjunt d'entrada que maximitza la nostra funció de selecció, el descomptem del nostre conjunt d'entrada, llavors ens preguntem si és completable, en el cas de que sigui completable, és a dir, recordeu que és si podem arribar a la solució, doncs l'afegim en el nostre conjunt de candidat, en el conjunt candidat, diguem-ne, en el que construïm la solució i actualitzem aquesta solució, per tant. I si no és completable, doncs simplement no l'afegim. Per tant, com que ja l'hem descartat el conjunt d'entrada C, doncs no passa res. Un cop hem triat això, mentre anem fent això, doncs anem construint aquesta solució. Si ja és solució, sortim. I si no, al final de tot, si no és solució, podem arribar a dir que no és solució. Com formalitzaríem l'exemple de les monedes? Doncs el que volem és tornar un import C amb el menor nombre possible de monedes. Aleshores, en aquest cas, al nostre conjunt tenim les nostres variables X, que seria el C de l'esquema que hem explicat abans. Aquí tindríem el número de monedes per cada tipus, és a dir, tenim en aquest cas N tipus de monedes i per cada tipus I tindrem X com el nombre de monedes total que tenim d'aquell tipus. Les nostres restriccions quines seran? Doncs la nostra restricció serà que no podem superar l'import a tornar. És a dir, que un cop triem a dins del nostre conjunt solució, multipliquem per cadascuna, per cada valor que té, doncs aquesta suma total no pot superar la quantitat total. Per tant, ha de ser, aquí posa igual perquè l'objectiu és que sigui igual, d'acord? Si és, potser podríem formalitzar en menor o igual. I la funció objectiu quina és? Doncs minimitzar el nombre de monedes. Per tant, l'estratègia greedy serà tornar al màxim valor de monedes sense superar aquesta C en ordre decreixent de valor, és a dir, començant per la que té un valor més alt. Per tant, la codificació seria la traducció del nostre esquema general. En aquest cas, el nostre conjunt inicial és aquest vector de monedes que hem quedat. Vale? Aquí fixeu-vos que estem posant el tipus de moneda que tenim i llavors en el vector tindríem quantes en tenim de cadascun d'aquests tipus. I aleshores doncs, tenim el canvi inicial. Per poder saber quantes monedes tornem de cada tipus, el que fem és crear un vector amb la longitud de tants tipus de moneda com tinguem i inicialitzem a zero. Aleshores, el que anem fent és, des de la moneda de més valor fins a la moneda de menys valor, anem intentant agafar cada vegada aquesta moneda de més valor. Si no superem l'import, doncs aleshores actualitzem el nostre vector solució. Si el superem, doncs això ens ho saltem. I anem restant de l'import aquell valor que ja hem afegit a la nostra solució. Fixeu-vos que en aquest cas podríem tenir, doncs imagineu-vos que aquí volem retornar 11 euros, diguem-ne, vale? Però fixeu-vos que aquestes monedes serien 10, 5, 2 i 1, és a dir, el nostre sistema monetari podria ser un altre, d'acord? Hem de tenir en compte una cosa i és que els valors d'aquestes monedes han d'estar ordenats, si no, no podrem tenir una selecció correcta. I llavors ens fem una pregunta. La pregunta seria, sempre és òptim aquest resultat? I això ho veurem a classe després de veure aquest vídeo. Moltes gràcies.